Què tal? Com esteu? Bona tarda. Esteu a punt? Bé, doncs, compareixem per explicar les noves rondes de visites, d'entrevistes que hem fet avui al matí i a la tarda, aquest matí amb la candidatura d'Unitat Popular, Nou Cicle per Guanyar, que s'ha desenvolupat, evidentment, en un clima de cordialitat, sobretot pivotant sobre l'acord de governabilitat i compromisos que ja vam signar en el seu moment. En aquest sentit, la necessitat d'un pla de rescat social, d'un nou model de país des d'un punt de vista social, econòmic, ambiental, però també els grans consensos de país, autodeterminació i amnistia. Concretament, han sortit aspectes concrets referents a temes d'habitatge o de drets de ciutadania, drets i llibertats, ecologisme, antifeixisme, i evidentment hem repassat aspectes dels que teníem ja acordats amb ells. La necessitat d'activar un programa sobre la renta bàsica universal, desplegar el pla de rescat social, polítiques d'habitatges ambicioses, temes de salut, temes de treball digne, d'ordre públic o impuls de temes estratègics públics. En aquest sentit, dir que, de fet, el grup parlamentari de la CUP ha començat a treballar amb els diferents consellers i conselleres del govern, ens hem anat reunint, encara no amb tots, però ho anirem fent per avaluar i per desplegar aquest acord que vam signar amb la CUP i, sobretot, mesurar amb indicadors en fi, el grau de compliment. Òbviament estem en una fase molt embrionària del govern, estem acabant de configurar els equips, però en tot cas ja ens hem començat a posar a treballar en aquest sentit. Per tant, hem tractat temes importants pel país i sobretot específicament una qüestió que ens preocupa evidentment el govern de la Generalitat i que també la candidatura d'Unitat Popular sempre en fa molt èmfasi, com és desgranar les polítiques d'habitatge amb una agenda legislativa d'una banda, però també pressupostària o d'augment del parc públic d'habitatge. També hem parlat de tenir sempre el conflicte polític al centre i per tant no normalitzar aquesta situació actual i en aquest context repressiu que continua. Bàsicament diria que aquests són els grans temes que hem treballat amb la CUP. Pel que fa al PSC, primer partit en aquest cas de l'oposició, ha mostrat la predisposició i ha mostrat la predisposició del govern d'establir de relacions amb aquests grups parlamentaris també de l'oposició, perquè encara que tinguem discrepàncies polítiques importants, és important que ens anem trobant i que parlem de l'agenda política que tenim sobre la taula. En aquest sentit, volem el govern, volem incentivar, volem fer que el grup parlamentari del PSC s'acosti als grans consensos de país i, per tant, els grans consensos com són acabar amb la repressió o trobar una sortida política democràtica al conflicte polític que vivim. I sabem que estem lluny d'aconseguir-ho, però perseverarem perquè sí sigui. I finalment, hem parlat que el PSC s'ha ofert per col·laborar en aspectes relacionats a la sortida de la pandèmia o reforçar les polítiques públiques relacionades amb salut. Jo diria que bàsicament aquests són els grans temes. En relació amb Com ho podem, des del govern hem explicat que elaborarem properament el pla de govern, també els pressupostos del 2022, i que ens hem conjurat per fer front a aquests grans reptes de país, especialment en l'àmbit social. També hem parlat molta estona de la preocupació pel tema de l'habitatge, amb una agenda legislativa ambiciosa. En aquest sentit, ja s'ha presentat una llei que pretén tornar a recuperar aquell decret, si ho recordeu, de desnonaments, antidesnonaments, que va tombar el Tribunal Constitucional i que ara el presentem en forma de llei al Parlament. I en aquest sentit seguirem batallant, evidentment, per tots aquells aspectes que ajudin a les persones a superar aquesta situació tan greu com és la manca d'habitatge o les possibilitats de perdre l'habitatge. També concretant accions específiques en l'àmbit de les polítiques d'habitatge. També hem parlat de la necessitat d'un pacte nacional per la indústria o un pacte nacional per la transició ecològica. I finalment, el govern demana i planteja que aquest front comú amb Comuns, amb Com ho podem, per fer que efectivament l'amnistia i l'autodeterminació acabin amb la judicialització de la justícia. De la política, perdó. La judicialització de la política. I bàsicament aquests són els temes que hem tractat amb aquests tres grups. Continuarem veient-nos la setmana vinent amb Ciutadans i el Partit Popular, el grup mixt,
I en tot cas, doncs, resto a la vostra disposició per preguntes. Sí, bona tarda, consellera. Jo li volia preguntar una qüestió que avui és de plena actualitat. Aquest migdia la portaveu del govern ha dit que l'agenda del govern estarà marcada per la presència del monarca en determinats actes. Ha comunicat que en principi el sopar de demà del Cercle d'Economia assistiria el vicepresident Puigneró. Després, les mateixes fonts de la vicepresidència han confirmat l'assistència de Puigneró, però tot seguit doncs, ha dit que finalment no hi aniria per qüestions d'agenda, ja tenia un compromís agendat. La pregunta és, finalment, si hi anirà algú del govern a aquest sopar al Cercle d'Economia, qui anirà i què ha passat amb l'assistència i no assistència posterior del vicepresident? Bé, l'acte de demà, l'esdeveniment de demà és important. De fet, el president aragonès obrirà el Cercle d'Economia. És important que hi siguem perquè és per reforçar l'economia productiva del nostre país, perquè hi ha el president de Corea del Sud amb qui hem d'establir relacions importants entre països. I en aquest sentit, si el president va delegar en el seu moment o ha delegat en el vicepresident l'assistència a aquest sopar, finalment no serà possible per qüestions d'agenda i seré jo mateixa, consellera de la presidència, qui assisteixi a aquest sopar i, com dèiem aquest matí, ningú ens podrà condicionar l'agenda política i en aquest sentit doncs, és un acte important per al nostre teixit productiu, perquè s'hi generaran oportunitats i per això hi havíem de ser i hem tancat aquesta qüestió i per tant ja no hi ha debat. Sí, consellera, a mi m'agradaria preguntar-li. Avui la CUP, quan ha sortit després de la roda de premsa, ha dit que no li havien agradat certs gestos per part del govern català en aquestes tres setmanes que porta el govern. Gestos, per exemple, com assistir en actes on coincideixis amb el govern espanyol i li demanaven que li havien traslladat que aquests gestos siguessin els menys possibles. No sé què n'opinen. Gràcies. Bé, nosaltres sempre estem al costat de les persones, al costat de la gent. Primerament, evidentment, a la gent que pateix més i, per tant, assistim a tot tipus d'actes molt diferents. I, per tant, doncs, des del president aragonès anant, depèn de quins barris, doncs, que tenen una situació complicada social econòmicament, però també assistim a altres actes de l'àmbit econòmic, per exemple, on segurament hi trobaríem moltíssimes persones que discrepem en molts aspectes amb el propi govern. Per tant, en aquest sentit, en fi, el govern de la Generalitat sempre intenta ser allà on es generen oportunitats, on es parlen de temes importants pel govern i en aquest sentit ho seguirem fent. Bona tarda. A mi m'agradaria saber quina ha estat la resposta del govern quan tant el grup socialista com els comuns han demanat que es constitueixi una taula de partits catalans abans de la taula del diàleg amb el govern espanyol i en cas que la resposta hagi estat negativa, quins són els arguments que dona el govern per no constituir-la? Merci. Gràcies. Bé, nosaltres ara estem centrant els esforços en aquesta taula de diàleg amb el govern espanyol i evidentment doncs, és la nostra prioritat número 1 perquè pensem que és allà on hem de parlar d'autodeterminació, d'amnistia, de la fi del conflicte polític, de la fi de la judicialització de la política i en aquest sentit estem centrats en això. Per altra banda, doncs, òbviament, diguem-ne, no pararem de tenir aquestes relacions amb els grups parlamentaris com hem fet aquests dies i segurament més endavant doncs, es tornaran a produir, però en tot cas centrarem els esforços en aquesta taula de diàleg amb l'Estat espanyol. Yo quería pedirle si puede hacer una valoración general de las tres reuniones y también que repita en castellano por qué finalmente no va a asistir Puigneró y si asistirá en su lugar alguien o no va a asistir nadie finalmente. Muchas gracias. Bien, el gobierno siempre asiste, interviene en los eventos en los que se tratan temas importantes para la economía catalana como es este. Y en este sentido, sí que en su momento el presidente delegó en el vicepresidente, pero por motivos de agenda no ha podido ser. Y en este sentido seré yo misma, como consellera de la presidencia, quien asista al acto. En cuanto a la ronda de contactos, hemos empezado esta mañana con la candidatura de Unidad Popular.
con quien tenemos unos compromisos previos de gobernabilidad y por lo tanto hemos hablado del plan de rescate social, de un nuevo modelo de país desde un punto de vista social, económico, ambiental, pero sobre todo de autodeterminación y amnistía. En este sentido, con cuestiones concretas, hemos hablado de temas de vivienda para desplegar una agenda legislativa ambiciosa, pero también acciones inmediatas para dar salida a la problemática de los desahucios. También de temas vinculados a derechos de la ciudadanía o derechos y libertades. En cuanto al PSC, el Gobierno ha mostrado la predisposición de establecer relaciones estables con grupos parlamentarios de la oposición. En este sentido, el Gobierno incentivará, pondrá todo el empeño para que el grupo parlamentario del PSC se una a los grandes consensos del país, que son acabar con la represión, pero también encontrar una salida política democrática al conflicto. El primer partido de la oposición ha tendido la mano a colaborar con el Gobierno en las políticas públicas relacionadas con salud y la robustez del sistema sanitario. Y en Comú Podem, en este sentido, hemos hablado del plan de Gobierno, del hecho que estamos preparando los presupuestos del 2022, pero también cómo hacer frente a los retos del país. Coincidimos en la preocupación de la situación social del país y hemos profundizado en temas como la vivienda, en la agenda legislativa, por ejemplo, en recuperar el decreto antidesahucios que el Tribunal Constitucional derogó y transformarla en ley. Finalmente, consideramos importante que hagamos un frente común para la autodeterminación y la amnistía. Vale, gracias.